Hola a tots i totes els usuaris de la Biblioteca de Súria. Espero que en aquests moments estigueu tots bé de salut, que és lo principal. La biblioteca m'ha demanat que us expliqui, us faci 5 cèntims d'una novel·la que havíem d'haver llegit aquests dies de confinament i comentat al club de lectura de la biblioteca, i a més ho havíem de fer amb el seu autor, ja que el Rafael Nadal havia de venir a Súria a parlar-nos del fill de l'italià, la seva última novel·la. Aquesta novel·la del fill de l'italià és una novel·la que va obtenir el Premi Ramon Llull i que ens parla de dues grans odisees. L'odissea d'un fill que fa un viatge a la recerca de la seva pròpia identitat per una banda, i l'odissea de tota una sèrie de mariners italians que acaben refugiats a Caldes de Malavella, i d'aquí com se n'en surt una història d'amor secret. Aquests són els dos ingredients principals d'una novel·la que es va inspirar o es va començar també a partir d'un club de lectura. El Rafael Nadal va anar al club de lectura de Caldes de Malavella i quan es va acabar, un usuari li va dir que allà on s'acabava la història que havia anat a explicar, que en aquest cas és la seva novel·la La maledicció del Palmisano, doncs començava una nova història a Caldes de Malavella. Li va explicar, ell va començar a buscar testimonis i va acabar escrivint El fill de l'italià. Una novel·la estructurada en 4 parts. La primera part i l'última part estan ambientades entre el 2016 i 2017, protagonitzades per les dues famílies, la família italiana, la família catalana, i un protagonista principal que és en Mateu, aquest fill ja gran, amb filles, vull casat i de més, que ara ja a l'edat adulta vol descobrir qui era el seu pare realment, qui era aquest italià que era el seu pare. I per una altra banda, la segona i tercera part tenim que estan ambientades en 1943 i 1944 i ens explica, en aquest cas, la història d'en Ciro, el pare d'en Mateu, com és bombardejat pels alemanys en el barc on anaven els italians, i com al final acaba arribant a Caldes de Malavella i s'acaba enamorant d'aquella noia a la que li porta la roba per rentar, i es veu amb prou força per demanar-li que vagi al ball amb ell, i a partir d'aquí, d'aquesta història d'amor, en naixerà en Mateu. Però, més de tot això, la novel·la parla, hi ha nombrosos personatges que el que fan és aportar-nos diferents punts de vista i fan que creen escenaris on es retraten la manera de viure, les diferents formes de viure, les trobades amb els italians, i tot això va confeccionant aquesta mena de cosmos que té la novel·la. I, a més, ens ajuda també a crear aquest ambient, un narrador omniscient, amb el que ens permet que entrem dins de la psicologia de cada personatge i fins i tot dins del que seria el seu món interior. Perquè la novel·la no només parla d'amor i no només parla de recerca, sinó també parla d'història, va més enllà, perquè ens explica també aquests esdeveniments que els hi passa a la flota italiana quan, després del signar el tractat d'amnistia, Alemanya, la resposta d'Alemanya és bombardejar-los i deixar-los abandonats durant 2 anys en un poble. També això fa que ens estigui ensenyant com era la Itàlia, l'Espanya d'una època, l'època franquista en el cas d'Espanya, i com hi ha aquest esperit de revolta davant d'aquesta ferotge repressió que van patir un seguit de gent. No deixa de ser una història que parla d'altres temes que el mateix autor sempre n'ha parlat, sobre la llibertat individual en situacions de conflicte o la responsabilitat. Aquells que no l'heu llegit, us convido a llegir-la. Que us gaudiu de la lectura i us ho passeu molt bé. Moltes gràcies.